Hola des de Montclàssic, avui estem a casa del Marc Garage, aquí a Olesa. Una gran concentració, que bo. Y paró funcionando, que bo. Hoy han venido 200 o 300 coches. Si me dais precio, os los compro todos. Bueno, bon dia, senyor Marc. En català, és veritat. Amb l'idioma que tu vulguis, però en xino no ens entendrem. No, és que estic acostumat a fer-ho en castellà, llavors, doncs, ara és com un canvi de xip. Bueno, què tal, Marc, com estamos? Muy cansado, molt cansat. Sí, sí, però molts cotxes, eh? No pensava que vindrien 15 o 20 cotxes, no la borrada que han vingut. Potser 300 o 400 cotxes hauran vingut. No més els que no han pogut entrar, més els que han aparcat aquí al carrer, a l'estació. Brutal. No, moltes gràcies realment a tothom perquè no m'ho esperava i estic molt agraït de tota aquesta gran afició i de l'amor als cotxes clàssics i que ho heu demostrat, no? I m'ha fet molta il·lusió. Perquè et donis compte que ets una persona molt coneguda. No m'ho pensava que era tant, de veritat. Doncs, és el showman number one. Pues me veo bien normalito, però bueno. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Adéu. Thank you.
Thank you.